Estem al gener i fa molt de fred. I ara penso, no tinc que sortir a fumar. Jo fumava un paquet diari. O sigui, imagineu-vos la de vegades que tenia que sortir a fumar al carrer, inclús fora, a la meva vida, i el temps que ha perdut, anar fumant, el temps que ha perdut de històries que he tingut que tallar per anar a fumar. I la veritat, estic contenta perquè he recuperat temps a la meva vida.